Ara presentarem les joies del festival, aquells artistes que encara no han tingut un gran ressò mediàtic al nostre país, però que són un autèntic luxe i esperem que el fet d'estar en el festival els projecti cap a un públic molt més majoritari. D'entrada presentarem els internacionals i com no començarem amb Hocus Pocus. És un grup que ve de França, que barreja hip-hop amb funk, amb soul, amb un gran directe i tota una escenografia absolutament espectacular. Continuarem amb Ebony Bones, una autèntica explosió en directe, una barreja de Scissor Sisters, de Mia, de The Clash, de Femi Kuti, barreja des de ritmes africans al rock i a la música disco. Continuarem amb Banda Bardó, un grup italià que és un dels emblemes del mestissatge italià, xuclant de l'arrel folk italiana però barrejant absolutament tot. Ha compartit escenari i gires amb Manu Chao, per exemple. Com no, no ens podem oblidar de John Allen, un artista que tothom el compara amb Rod Stewart, que ha estat elogiat per Bob Dylan, per Paul McCartney, segurament un dels grans noms del pop anglosaxó del futur. Continuem amb Dara G, els representants del hip-hop senegalès. Ja fa anys que Àfrica s'està fent un hip-hop de primera qualitat i els Dara G segurament són el nom més emblemàtic. Ara ens presenten nova formació on han modificat parcialment el seu nom i ara es diuen Dara G Family. Continuem amb Rupa and April Fisher, una americana que ha voltat per tot el món i que té un estil, diguem, cabaretero, circense, amb un punt de música balcànica, klezmer, ho barreja absolutament tot, canta en anglès, francès, espanyol, serà un plaer rebre-la. De Sud-amèrica ens arriba Mollaney, una hip-hopera d'origen xilè però ficada a Mèxic, gran defensora dels valors i de la lluita pels drets de les dones al país sud-americà o als països sud-americans. I d'Anglaterra ens arriba DJ Woody, el jockey que ha estat acompanyant a la Mala Rodríguez aquests darrers anys i que ens presenta un nou espectacle on àudio i vídeo van síncro. Alhora que ens mostrarà els seus escratxos, podrem veure com això es transmet en imatges.